Aquest estiu, els pescadors gironins que formen part del projecte Pescaneta han estrenat una nova eina digital per fer el recompte de brossa i plàstics que recullen cada dia del mar Mediterrani. És una app molt senzilla i intuïtiva que permet fer un recompte detallat de totes les deixalles que troben els pescadors al mar. Cada embarcació té un contenidor específic de pesca neta que omplen amb la brossa i plàstic que troben i quan arriben al port fan el recompte i introdueixen les dades a l'APP, com ara els quilos de brossa recollits i la tipologia de residus. A més, també introdueixen una fotografia de les deixalles per deixar constància de tot el que recullen. Finalment, la brossa es diposita als diferents contenidors de reciclatge que hi ha distribuïts a les 11 confraries de Girona. Dels 181 pescadors gironins que formen part del projecte Pescaneta, n'hi ha de totes les modalitats de pesca, arrossegament, palangre, encerclament i arts menors. Pel que fa a la flota rocinca, s'hi han adherit tots els pescadors de totes les arts, ja que d'aquesta manera es recull brossa tant del fons marí com de la superfície. Cal destacar que els pescadors d'arrossegament són qui registren més quilos pel fet que recullen la brossa dipositada al fons del mar. El projecte Pescaneta va néixer al setembre del 2020. És una acció col·lectiva del Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural i del Fons Europeu Marítim de la Pesca, les federacions territorials de confraries de pescadors de Barcelona, Girona i Tarragona, i són adherides totes per contribuir en la neteja del mar Mediterrani.